En aquest vídeo veurem el castell Nijo i el palau Ninomaru. Vista de la porta Karamon que porta a la zona interna on hi ha el palau Ninomaru. Detalls de la porta. Originalment va ser construït l'any 1603 per a residència del primer shogun Tokugawa. Al voltant del palau Ninomaru hi ha el jardí tradicional japonès, amb una gran bassa, pedres ornamentals i arbres arreglats. El castell Nijo és una construcció típica de principis del període Edo. L'any 1994 va ser declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Vista en gran angular del castell i jardins. Jardí zen a la sortida del castell.